o sigui, just en el moment en què aquest senyor d'aquí, posem els tres protagonistes, perquè realment aquí té molta importància el paper de Ramon Casas. Teniu Trillo, Deering i Casas. En aquesta exposició hem agafat per primera vegada i hem retreçat una mica el moment en què en Casas i en Deering es coneixen. Hem de remuntar-nos a l'exposició universal de Chicago l'any 1893, quan en Casas envia uns quadres allà i en Deering veu el retrat de l'Eric Satie, el bohemi, queda enamorat d'aquesta obra, la compra i en Deering comença una relació a distància amb en Casas, de fascinació per la seva obra. Després proseguirà veient el Garrote Bill, que també li agradarà molt, i el quadre que serà definitiu, que li acabarà doncs, de cridar molt d'atenció, serà La càrrega, que hi ha dues versions, diuen que una vegada la pot veure a París o l'altra la pot veure a Madrid. El que és innegable és que l'any 1904 agafa el cotxe, un cotxe doncs, amb els problemes que hi havia en aquella època, no és això d'ara, i es presenta al taller d'en Casas, al Passeig de Gràcia, i és en aquest moment quan Deering i Casas es coneixen. Però també es coneix amb en Miquel Utrillo, que fa les funcions de traductor. Perquè l'Utrillo havia estat en aquesta exposició de Chicago treballant i era una persona doncs, que es manejava una mica amb l'anglès. I és aquest 1904 on comença aquesta relació d'amistat, doncs, sobretot entre ells. Bé, això fa que un dels industrials més importants de dels Estats Units del moment, fascinat per l'obra de Ramon Casas, acaba arribant a Sitges l'any 1909 perquè Casas el porta aquí per conèixer el Cau Ferrat. El Cau Ferrat era realment un far de la cultura catalana d'aquell moment. Ja començava a perdre una mica la seva empenta, però durant uns anys abans havia estat realment una de les capitals culturals del país, amb tot el que havia passat aquí. Rossinyol seguia tenint un prestigi molt intacte. I com sabeu, l'industrial americà, propietari de la gran empresa de maquinària agrícola d'Estats Units, una veritable fortuna, arriba a Sitges, queda fascinat pel Cau Ferrat i intenta comprar-lo. Diu, què val això? M'agrada això. Talonari, què val? L'altre es queda, no? Rossinyol es queda així dient, escolti, això no està a la venda. Bé, com que no està a la venda el Cau Ferrat, decideix, queda fascinat també per Sitges, acabarà comprant aquest edifici, que és l'antic hospital, un hospital d'una base gòtica amb transformacions del 17 i del 18, que en aquells moments, com ja sabeu, no complia d'alguna manera les condicions sanitàries, perquè l'edifici està en un lloc molt difícil, està davant del mar, etc. Bé, Charles Deering, com sabeu, compra aquest edifici i acabarà pagant un hospital nou dintre de la vila i li demana a Miquel Utrillo, que com sabeu era enginyer, entre altres coses, que li remodeli aquest espai com a la seva vivenda. D'acord? A partir d'aquí comença tot aquest projecte i per altra banda el que expliquem també és aquesta relació, una relació que en un principi Casas no és molt partidari d'iniciar amb aquest senyor americà i al final li costa molt rebre el seu estudi de Passeig de Gràcia i tal, al final no crec que s'arrepentís massa de rebre'l perquè va ser un dels seus grans compradors. No diem mecenes, perquè no caldria un acte de mecenatge en Casas en aquell moment. Un pintor arxiconegut i sense cap problema econòmic. I li compra tota una sèrie d'obres, entre elles aquesta que teniu aquí al darrere, aquesta que forma part de la col·lecció del Manac, que és una obra extraordinària. La compra en aquell acte, en aquell moment en el que es coneixen. Aquesta relació acabarà sent una relació íntima, de grans amics, des de que es coneixen, Charles Deering intenta convèncer en Casas perquè viatgi als Estats Units. Perquè viatgi als Estats Units, finalment l'any 1908 aquest viatge succeeix i tenim aquí la mostra, amb algunes obres molt poc vistes, d'aquesta relació. Abans parlàvem d'això. Si aquesta relació l'hagués tingut amb Santiago Rossinyol, Rossinyol hagués fet uns textos exquisits. Però Rossinyol tenia aquesta capacitat que no mai va tenir Casas, que és escriure una frase en subjecte verb predicat. Casas no va escriure amb borrall, Casas dibuixava, pintava i s'expressava d'aquesta manera. I aquí darrere tenim uns dibuixos fantàstics de Casas
en què es veu aquesta relació, aquestes caricatures que li fa, el vestit de l'Itantí, aquí un matamosques a dintre de la Mariceu. Abans parlàvem, conservem unes cartes de Charles Deering molt preocupat per les mosques a Sitges, dius això. Diuen que havia uns productes als Estats Units que t'envio, Miquel Utrillo, perquè no solament perquè hi hagi mosques a casa meva, sinó que les passis a Sitges, a la gent, perquè, clar, això era un problema higiènic una mica important, no? Doncs bé, aquí tenim un matamosques, aquests dibuixos que teniu aquí, i potser els més divertits són aquests d'aquí al costat, en els que veieu els dos intentant-se menjar bon profit, intentant-se menjar un cranc gegant. Aquest que té la seva conya, que és Charles Deering, representat com a Déu Pare, i Cases com a bisbe. O aquest d'aquí, de Charles Deering, el dentista. Són apunts de Cases que, repeteixo, si haguessin sigut aquesta relació hagués sigut amb Rossinyol, segur que hagués sortit textos als diaris, etc. Aquesta facilitat que tenia Rossinyol per la narració. En el cas de la manera d'explicar aquesta narració per Cases són aquests dibuixos. I teniu també una sèrie de fotografies aquí molt curioses, molt poc vistes, que són aquestes imatges d'aquest viatge de Cases als Estats Units. Amb ell, el Gran Canó del Colorado, el Gran Canó del Colorado, i aquí amb altres personatges. Bueno, amb el propi Deering, i amb el germà d'en Deering, els dos aquí, durant aquest periple que va durar de l'octubre del 1908 a l'abril del 1909, i precisament aquest autorretrat que ens han deixat molt gentilment és una de les peces que en Cases pinta durant aquest viatge que fan. Penseu que aquest viatge que fan Cases també l'aprofita per fer una mica de comerç, cobrir encàrrecs i donar a conèixer la seva obra als Estats Units. És un moment que aquests industrials que hi ha allà, aquests moments de necessiten pintors, doncs, per pintar-se, per retratar-se, per passar a la posteritat, i en Cases es beneficia també doncs, de l'obertura que li fan Deering a tots aquests mercats. D'alguna manera, fixeu-vos, viatge de Cases a Estats Units l'any 8, visita de Deering a Sitges l'any 9. Per això mateix, és aquesta pota, aquesta tercera pota bàsica, que és la figura de Cases aquí, perquè és evident que aquest projecte de Maricel és un projecte del treball conjunt del col·leccionista, que en aquest cas no és un col·leccionista inculte, etc., que deixa el projecte claus en mà a Utrillo, sinó que és un home actiu, que li compra, li decideix, i Utrillo li fa tota una sèrie de feina que ara veurem, però el tema de Cases és fonamental, també. És fonamental, sabeu perfectament la relació i l'amistat prèvia entre Cases i Utrillo. No? Bé, un cop dit això, una altra d'aquestes obres que farà Cases en aquest moment és un retrat de les filles de Charles Deering, i això és un preparatori. És un preparatori, aquest magnífic pastel amb carbonet, etc., que són això, les filles de Charles Deering, perquè com ell acaba de dir, en aquest viatge als Estats Units, d'alguna manera, ell farà molts retrats i farà molta obra. Diguéssim, és una gira. Jo diria que és com una gira, sí. Un cantant de rock més aviat que en un viatge de plaer, el que fa... Penseu que des de l'octubre fins a l'abril corre tots els Estats Units de costa a costa, en tren, i fins i tot arriba a Cuba. I té propostes per fer exposicions allà amb tot el material que hi ha aquí. Per tant, no és un viatge allò que és el que diu l'Ignasi, no és un viatge d'anar a descansar. De fet, a les cartes que conservem en Cases es queixa d'aquest ritme una mica frenètic, sí, que li porten Deering, d'anar, ara anem a un lloc, ara demà estem a Los Angeles, ara demà marxem cap a Miami, amb tots els problemes, òbviament, tècnics... 1908, que... 1908, Per tant, és una mica aquesta visió comercial, també, d'aquesta experiència, que va més enllà, també, de l'amistat. S'acaba encavalcant tot. Doncs bé, en aquest espai expliquem això, aquesta relació entre els tres, d'alguna manera. Heu vist abans aquest cronograma de funcionament i ara passem a veure una miqueta el que era la col·lecció que Charles Deering instal·la a Sitges. I hi ha una part d'aquesta explicació que la tenim a dalt. A dalt hem posat tenim un audiovisual de 13 minuts en el que hem alliberat alguna part de l'exposició per deixar informació allà, com ho veieu. S'ha produït especialment per aquesta exposició i en el que explica una miqueta una sèrie de coses que potser aquí queda una mica perdudes.